Som. I volem ser. Som els que reclamem una sala de concerts per la ciutat. I els músics sense equipaments. Som els desesperats de Renfe i de les obres del TAP. Els que volem aturar les guerres. Som aquells i aquelles que les passem magres per arribar a final de mes. Som i volem ser. Som els dels caus i els dels esplais. i els estudiants de la Universitat de Girona. Som i volem ser. Som les que volem que sigui 8 de març cada dia. I les que ens alliberem cada 28 de juny. Som els que van fer possible la consulta sobre la independència a Girona. I els que sortim al carrer per l'11 de setembre i pengem l'estelada al balcó de l'Ajuntament. Som els que denunciem els sous abusius dels polítics. I els que defensem una democràcia participativa i poder parlar als plens. Som els que anem a comprar al mercat de la Devesa i el Lleó. Som els que volem habitatge digne i denunciem el nombre de pisos buits a la ciutat. Som els artistes de les parets. Som les que ens movem en bici i demanem millores al transport públic. Som i volem ser. Som els treballadors i treballadores en lluita. I els que cridem fort el 1er de maig. Som i volem ser. Som els que treballem per unes fires populars. I els que no fallem mai a la festa major de Sant Narcís. Som i volem ser. Som els que passem la rebella a fora muralla. Som els saltencs adoptats. Som les que defensem els espais naturals. Som i volem ser. Som els que venem i comprem llibres i roses per Sant Jordi. Som Els que veiem girar el terrlà i somiem que una altra Girona és possible. I els que també participem activament en les associacions de veïns i en les festes de cada barri. Som els que creiem en els països catalans. Som els que defensem una escola pública de qualitat i en català. Som Els que també tenim llibretes blaves, tambors de Dixant i cremem fotos del rei. I les que volem que Can Durat tingui veu i no tingui incineradora. Som I volem ser. Som i volem ser. Som i volem ser.